La regió sanitària de Girona és al capdavant de donacions de sang a Catalunya, amb un índex de donació de més de 56 donants per cada 1.000 habitants i any. Aquesta xifra de 56 és encara més important quan la comparem amb el 39 global a tot Catalunya. En termes absoluts, a les comarques de Girona, durant el 2009, es van recollir fins a 41.316 bosses de sang. Per l'Associació de Donants de Sang de l'Escala, aquestes xifres són satisfactòries, però a la vegada sap greu que les comarques de Barcelona, les més poblades, hagin quedat enrere. Doncs Girona està molt bé, en comparació a Barcelona, que per lo gran que és i els habitants que té, estan en un 39 per 1.000 habitants i any. Vull dir que la veritat és poquíssim amb el que podria ser. Llavors, Tarragona i Lleida estan per sota de la província de Girona, també. O sigui, ens podem sentir orgullosos d'això. Tot i així, si mirem el total de dotacions de la província de Girona, tot sumades tontes, en totes em sembla que estem amb el 48 o el 49 per 1.000 habitants i any. O sigui, segons l'OMS, per a una nació perquè sigui autosuficient i es pugui autoabastar, diuen que ha de tenir un 45% d'habitants i any. O sigui que pràcticament les províncies de Girona estem al límit. Però si contem que Barcelona està en un 39 i Tarragona i els altres potser tampoc hi arriben, doncs la veritat que és una mica preocupant. Si agafem les xifres dins les comarques gironines, l'Alt Empordà és el segon lloc per la cua, però amb un índex important, del 45 amb 41. És d'envejar la Garrotxa amb un índex del 73 amb 0,9. La veritat jo em sento que són d'envejar aquesta gent, perquè si llencen, si d'això, diguem que és un poble que fa Catalunya. La veritat que això el que dèiem jo aquest migdia, això és fer Catalunya.